corre cap al campionat nacional. Agafa't ben fort! Sí? Però, sisplau, no corris massa, que em fa una mica de por. Ja és l'hora de la cerimònia inaugural. Què dius? Si no corro, no hi arribarem mai. Senyores i senyors, comença el 5è Campionat Nacional de Judo Femení. Qui serà la campiona d'aquest any? La que arribarà al cim del judo femení del Japó? Tindrem la resposta al final del campionat. Ara la Ginger deu estar treballant lluny d'aquí i em toca a mi fer tot el que pugui, tal com feia ella. Sí. Quina d'aquestes judoques triomfarà al campionat nacional? Aquí tenim la Fujiko Ito, que ens va mostrar la seva habilitat durant el passat campionat mundial. I també una gran favorita, la veterana que ha sostingut el judo femení des de fa anys, la Yuki Todo. I no ens oblidem de la Sayaka Honami, que ha aparegut davant dels espectadors després d'un llarg silenci. Què ens diu d'aquests participants, senyor Saito? Home, la principal favorita és... Vaja, sens dubte és... Com és que no? Què passa? Què li passa, senyor Saito? Que és estrany. Què carai li ha passat? Sisplau, sobretot talla aquest tros en l'emissió diferida de la tarda. Què té, senyor Saito? És que no la veig. On carai és aquella? No veig enlloc la Ginger Inokuma. Vaja, que no hi és la Inokuma. Ah, no? És veritat, no la veig. Oi que totes ja són aquí? Té raó, no hi és la Inokuma. Oi que no? Ginger Inokuma no s'ha presentat a la cerimònia inaugural. On és la Inokuma? Hem vingut a veure el seu combat. Vaja. Vinga, volem la Inokuma! Si no surt la Ginger, marxem, Què fa aquell coi de vençuda? Vinga, porta-la ja. Tornem a ser. Expressament calcula l'hora adequada per arribar més tard que les altres i d'aquesta manera treure l'atenció del públic. Perfecte. Ara la Ginger deu ser a Hokkaido. Per més forta que estigui la Sayaka, si la Ginger no es presenta, no hi haurà combat. I tampoc no hi haurà casament! Per fi som un home lliure! Celebrar aquest campionat... Què diria que significa l'absència d'Inokuma, senyor Saito? Jo diria que per culpa de la forta tensió abundarà correcuit al lavabo. Com? El nostre gran esport nacional no sols no s'apagui, sinó que serveixi per il·luminar la nostra imatge a tot el món. També l'hauràs de tallar. Sens dubte, aquesta tasca no seria gran cosa si no comptéssim amb aquestes grans i alhora joves esportistes. Que ho sent, director. La gent ha començat a cridar i tot. Què podem fer? Vaja, això no afavorirà la imatge de viatges Tsurukame, tant que ens va costar aconseguir el dret del patrocinador, tot per culpa del president. No hauríem d'haver fet un cartell tan gran. Ara que s'acosten els Jocs Olímpics de Barcelona, us desitjo molta sort a totes les participants i que mostreu el bon resultat dels entrenaments. Com a representant de la federació, el senyor Kozo Yutenji ha fet el discurs d'inauguració. Idiota! Què passa? Com és que no has fet un discurs més llarg? Havia d'haver durat una hora com a mínim. Però, mestre... Ja veuràs, ara faré una demostració de la meva destresa. Mestre, m'agradaria molt, però no forma part del programa. Fes el favor de deixar-me, Yutenji. Molt bé, caram, quin cop! Fantàstic, sí, senyor! Vaja. Com van els punts, senyor director? No poden anar pitjor. Però, home, no es preocupi. Tot just està al començament. Has vist els meus clients? Estan rondinant tota l'estona. No m'estranya, perquè ha desaparegut la Ginger Inokuma. Els he dit que tornaria de seguida. Què farien si els hi digués la veritat?
Però igualment ho sabran al final i aquest negoci tan important se n'anirà a l'aigua per culpa teva, ho sents? Quin desastre. Perdona'm, amor meu, però hem de deixar córrer el col·legi privat per en Katsuo i això de comprar-nos una casa. N'estic segur, aviat m'acomiadaran. Però potser si arribes a temps, Ginger... Ostres, quin trànsit que hi ha! Matsuda! Què? Saps què? No sabia que eres un periodista tan bo. No t'imagines de quina manera el teu treball pot arribar a aixecar l'ànim d'una persona. Què dius? No et sento amb tant de soroll. Llegir el Nick and Every Sports és la meva única gran passió. El redactor Matsuda és el millor periodista que conec. No n'hi ha cap que treballi com ell. Ei, escolta, Matsuda! Vinga, agafa't fort! Com? Passarem entre aquests camions! Ostres! La Ginger no vindrà perquè em té por. Sí, i tant, tens raó, ja pot ser. I tant que sí, d'això n'estic ben convençuda. S'estima més perdre per absència abans que ser derrotada davant meu per primera vegada. Ah, esclar que sí, i tant, estic segur que passa això que dius. Per cert, Sayaka, no comences a fer escalfament per la primera eliminatòria? No tinc cap necessitat de lluitar a la primera eliminatòria. A una judoka com jo la passen directament a la segona. No ho entenc. Com és que li toca a la Ginger la primera eliminatòria? L'ordre no té a veure amb la superioritat de les participants, es fa per sorteig. Doncs torneu a sortejar. Home, però... Miri, mestre, a la Ginger li toca l'últim combat del grup A. Sort d'això, aquesta és l'única sort que tenim. Casum de Matsuda, si no arriba a temps ens veurem les cares. Ja li ensenyaré jo el que és bo, aquest coll de bailet. Imagini's, si realment no arriba a temps al combat. Ja t'he dit que si no arriba a temps ens veurem les cares. No volia dir pas això, mestre. Vull dir que el rècord de victòries successives de la Ginger em patirà a causa de la derrota per absència. Coll de Matsuda, au, vinga, afanya't! Ostres! A la primera eliminatòria tenim una de les favorites, la que va ser seleccionada per la categoria Open del Campionat Mundial i que va sorprendre tothom amb la seva gran actuació, la Fujiko Ito! No tinc cap altre camí, he de lluitar. La Ginger triomfarà en la seva feina i jo aquí també faré el mateix. La seva contrincant és la representant de la Universitat de Kuroyuri, una de les bessones Odawara. Vinga! Endavant! No penso perdre. Ginger, ja veuràs com m'espavilaré. No fumis. Dius que s'avançarà el torn de la Ginger? És que gairebé tots els combats del grup B els han guanyat amb Bipon i la competició ha anat més de pressa. Però, home, què t'empatolles? La que lluita del grup B és la Fujiko i això no li afecta a la Ginger. I tant que li afecta, i molt. Tan aviat com s'acabi la primera eliminatòria del grup B, començaran els combats del grup A a la mateixa pista. Hajime! Ostres, avui la Fujiko està en forma i gens nerviosa. Si va tan bé, guanyarà amb Bipon. Doncs si aquest combat s'acaba aviat, encara s'avançarà més el torn de la Ginger. La Fujiko Ito entra a Oshigami. Què fa? Oh, ara l'Odawara contraataca directament amb Harai Noshi. Compte a Fujiko Ito! Wasari! Ha marcat un Wasari! En els primers segons del combat li han marcat un Wasari a la Ito! Però ha estat molt estrany. La Ito ha entrat al Uchigari amb una precisió perfecta. Com és que no ha pogut definir? Mate!
Ho veus? És molt forta, aquesta noia. Escolta, Fujiko. Mestre! Veig que la teva competidora no és gens fàcil. Si no t'hagués cridat en aquest moment, hauries perdut en Bipon. Escolta'm bé, a partir d'ara procura fer tot allò que et mani. Si segueixes les meves instruccions, guanyaràs, entesos? Sí, mestre! El mestre m'aconsellarà. Així segur que guanyaré. Mestre, que potser intenta guanyar temps amb la Ito. Hajime! Però, mestre, això és massa arriscat. Si li surt malament, no tan sols perdrà la Ginger per absència, sinó que també la Ito a la primera eliminatòria. Ara, nena! La Fujiko Ito torna a entrar a Uchigari. Malament, aquest cop ha entrat massa aviat. L'Odawara ara entra Tomoe Nage. I pon amb Tomoe Nage, la Fujiko Ito queda eliminada. Yogai, mate! No, eren fora de la pista. La Fujiko Ito s'ha salvat per un pèl gràcies a haver sortit fora de la pista. Ui, s'ha salvat. Ja sabia que se salvaria des de bon començament. Així, l'aconsellada sabent que l'Odawara la llançaria fora de la pista? Esclar, evidentment. Com és capaç de fer-se esperar tant? Es deu pensar que és la reina, aquella. L'avisaré de seguida que arribi. Aquest cop sí que t'has escapat de mi, Ginger Inokuma. Vinga, ara! Yogai, mate! Un altre cop! Ito torna a salvar-se per haver caigut fora de la pista. És un combat difícil per a la Ito, que ja porta un gran desavantatge amb un Quasari en contra. Però per què? Ara que estic seguint tots els consells del mestre, no hi ha manera de definir. S'ha acabat, me'n vaig cap a casa. Com? Si la Ginger Inokuma no ha vingut perquè em té por, val més que me'n vagi, perquè per mi ja no té cap sentit una competició com aquesta. Tokunaga, vaig a canviar-me. Sí, senyoreta. Trobo que és una bona idea, Sayaka. Sí, marxem d'aquí ara mateix. Escolta, per què no anem a dinar a un restaurant de 5 estrelles? Visca! La Sayaka no lluitarà amb la Ginger. De moment no hi haurà casament, ets un home lliure. Em costa de creure que hagi dedicat tot el meu temps i gastat tanta energia preparant-me per lluitar contra aquella covarda. Que ridícula que em sento. Escolta, Shinosuke. Digues, què et ve de gust menjar? Saps què et dic? Que aquella ja no és la meva rival. S'ha acabat tot, ja no em cal patir. Ja no em queda res pendent amb ella, de manera que podem començar a preparar el nostre casament. Vol dir que no n'hi ha prou, mestre? Ja comença a ser hora de donar-li un bon consell. Encara no. No sé què li deu passar a la Ito. Tots els atacs que ha realitzat fins ara li han anat molt malament. Falten menys de 20 segons perquè s'acabi el temps. Ara queden 7 segons. 6 segons. 5 segons. 4. 3. Ara! I pon! Quin capgirament! La Fujiko Ito per fi ens ha mostrat la seva gran força nipon gairebé a l'últim segon del combat. Mare meva, mestre, he guanyat! Veus? Així com a mínim hem pogut guanyar uns minuts més. Ja. A més, la Fujiko ha sabut aguantar fins al final. Si aquella poca vergonya no arriba a temps al seu combat, ja veurà què li espera. Prepararem el nostre casament. El nostre casament. El casament. Ja podem començar a preparar el nostre casament. Què dius? Tokunaga, vaig a canviar-me. Això és terrible, he de fer alguna cosa. Va, penso de pressa, no tens cap idea per aturar-la. Un moment. Què tens? Es pot saber què et passa, Shinosuke? Va, marxem ara mateix. Un moment, Sayaka, escolta, més que em sembla que et descuides d'una cosa important.
Una cosa important? Sí, molt important. No recordes què va passar a la competició per estudiants de la Copa de l'Hortènsia? No recordes amb qui vas quedar empatada? No tens ganes de venjar-te d'aquella judoka? Sí, era la Fujiko Ito. Ara, per aturar la Sayaka, només tinc la Fujito com a excusa. No crec que passi, però si guanyés a la Sayaka, es convertiria en la seva segona rival, i això la provocaria per continuar fent judo. Aquella noia no la considero pas com a rival meva. Ja, però pensa que ella també és una alumna directa del mestre Jigoro. Escolta, Shinosuke. Què? Mira, tu no saps res dels entrenaments tan rigorosos que he rebut d'en Kojiro Inokuma durant tot aquest temps, allà enmig de les muntanyes. Gràcies a això m'he fet tan forta que fins i tot em faig por jo mateixa. Tokunaga! Sí, senyoreta. Escolta, per què no lluites? De debò? És veritat que la Ginger està a punt d'arribar? Que no tenia una feina important avui. Sí, però abans que res és judoka. Es veu que finalment s'ha estimat més lluitar contra tu en el campionat. Lluitar contra mi? Vinga, vés a esperar-ne a l'entrada amb això. D'acord. Que no vagi al vestuari, no tindrà temps. Que es canviï a l'entrada mateix. Ah! Ippon! Idiota, com és que ho has acabat tan aviat? Només falten 2 combats. S'ha estimat més lluitar contra tu en el campionat. Sisplau, Ginger. Arriba a temps, sisplau, arriba a temps! Ippon! I la Inokuma? Es veu que encara no ha arribat. Molt bé. Tal i com vaig planejar. Encara que sigui per absència, per nosaltres la qüestió és guanyar. La Universitat de Tsukushi guanyarà la Inokuma. Però m'agradaria competir amb ella com cal. Calla, desgraciada, que no veus que perdries? Conforma't amb la victòria per absència. I la Inokuma? Encara no ha arribat. El seu combat és a punt de Comença començar. el 8è combat de la primera eliminatòria del grup A. Ginger, de pressa! El cinturó vermell, Inokuma de segon tard. El blanc, Gatori de Ostres, ja és segon massa tard. tard. La Ginger perdrà. Mira que n'arriba a ser d'inútil aquell coi de periodista. Endavant, Katori, vés a gaudir de la teva victòria. Som-hi! Sí! Ha arribat el moment del combat de la Ginger Inokuma. Els àrbitres estan reunits per prendre una decisió. Senyor Saito, finalment no ha aparegut la Inokuma. No, no em puc creure que s'aturi així el seu rècord de victòries successives. Ara els àrbitres es dirigeixen cap al centre de la pista. S'ha acabat. No pot ser, no pots perdre d'aquesta manera! Ginger, tu no pots perdre mai, em sents? Ginger, tu no pots. Ginger. Què? Ginger! Fujiko! Ostres! Matsuda! Ginger, vinga, corre-te! Va, vés-hi de pressa! Sobre la pista només tenim Katori, cap de la Inokuma. I aquí al Palau Militar ressonen els crits demanant la Inokuma i es queixen per la seva absència. La Ginger Inokuma perdrà per absència. Perdona, deixi'm passar. Hem d'arribar a la pista, sisplau, deixi'm-nos passar. Aquí s'acabarà el seu rècord de victòries successives. Esperis, àrbitre principal. Què? És la Inokuma. Què? No! Per fi ha arribat aquella estúpida. La Inokuma ha arribat! Ha arribat a temps del combat per un pèl, però no se sap si està en condicions de lluitar. Sento arribar tan tard. Hashime! Què? Va, Sayaka, encara que sigui la Fujiko Ito, qui sap, potser si ho proves...
Home, pensa que en aquest moment la Gingerino Kuma ja no és rival meva. Què vols que faci amb una principiant? Però ara que ets aquí, no et vindria de gust moure't una estoneta, fer una mica d'exercici, Tokunaga, abans d'anar a casa passarem per la modista i encarregaré el vestit de núvia. Com vostè digui, senyoreta. Sayaka, escolta, què? És la Inokuma! Ha estat un Nippon Seon com un llamp. Ginger no pot ser. Tokunaga, el Judogui! He arribat a temps.